sóc Eduard Tolosa Sarró i sóc neuròleg i sóc actualment professor emèrit de la Universitat de Barcelona i de l'IDIBAPS. Bueno, els últims anys jo m'he dedicat a investigar el diagnòstic precoç de la malaltia de Parkinson i tots els esforços han anat encaminats a detectar els símptomes més inicials del que s'ha vingut a dir la fase prodròmica de la malaltia. Durant uns anys abans de que es manifesti els símptomes clàssics, creiem que la malaltia ja s'està desenvolupant i nosaltres voldríem detectar-la per poder instaurar tractaments preventius. I aquest és l'objectiu principal, detecció precoç per poder fer tractaments preventius de la malaltia. Una manera de detectar el Parkinson prodròmic o precoç ha sigut estudiar grups de subjectes d'alto riesgo, és a dir, per exemple, malalts que tenen una mutació genètica però que no han desenvolupat encara la malaltia o que tenen un trastorn de la son com el trastorn de fase REM. La majoria d'aquests subjectes acaben desenvolupant la malaltia. Per tant, nosaltres els estudiem abans que l'hagin desenvolupat.